Fa molt i molt de temps, Déu va veure la terra posseïda per la maldat i la por i va decidir enviar un diluvi, però veient que la família de la bona home Noé era humil i generosa, va fer enviar un àngel perquè li avisés i li fes construir una arca perquè així la seva família i, a més, que cada espècie d'animal de la terra pogués sobreviure i així salvar-se de la inundació. Noé, al costat de la seva família, va construir una arca i un cop acabada l'arca va fer pujar tots els animals i així el diluvi va començar i va arrasar tota la maldat de la humanitat. Durant molts dies, l'arca de Noé va estar al mercè de les onades. I així, un cop acabat el temporal, Noé va alliberar un colom perquè busqués terra ferma. I així, passat 10 dies, el colom va tornar amb una branca d'olivera, símbol de que la pau havia arribat. I així, Noé i la seva família van poblar la terra de nou en un món nou.